Arriben a Catalunya les curses escolars contra els residus de la mà de Setem. Passem a l'acció. Tots els matins ens vestim amb roba i utilitzem molts aparells electrònics durant el dia. Sabeu què tenen un costat negatiu? Per produir tanta roba i objectes electrònics, estem acabant amb els recursos naturals i destruint la natura. A més, molta gent treballa en males condicions per fabricar-los. Això ha de canviar. En una cursa escolar contra els residus, fins a 10 escoles d'una ciutat treballen plegades per reutilitzar, reparar i recollir el màxim de residus tèxtils o electrònics possible. Les curses contra els residus és un projecte ideat per l'organització holandesa Race Against Waste, que ja s'ha implementat a diferents ciutats europees de països com Alemanya, Holanda o França. A Catalunya liderem el projecte des de Setem Catalunya, que és una associació que treballa en la defensa dels drets humans i del medi ambient en la indústria tèxtil i també en l'electrònica. Participant a les curses, l'alumnat esdevé agent social de canvi, promovent una transformació en el seu entorn local. A través d'organitzar activitats com mercats d'intercanvi o tallers de reparació, l'alumnat aprèn de manera vivencial sobre la justícia global. Durant 4 setmanes, els infants aprendran sobre economia circular i implicaran les seves comunitats. Cada escola haurà d'organitzar una recollida de residus, però també una campanya de difusió. Podeu repartir fulletons, penjar cartells, gravar vídeos i fins i tot sortir a la tele. El més important és que escola, famílies i barris participin, perquè volem ser motors de canvi. A nivell d'escola ens ha servit molt perquè hem fet molta comunitat, a banda doncs, que el grup classe, els nens i nenes, doncs, també ha sigut un treball en equip molt bonic i molt engrescador per ells. Es tracta d'un esforç col·lectiu amb l'objectiu de fer una campanya de sensibilització social que ens ha d'ajudar a millorar el nostre entorn. Sobretot el que fem és la recollida tèxtil també de RAIS, que són els residus de païs elèctrics i electrònics, i el nostre objectiu al final és doncs, fer la preparació per la reutilització sobretot, no? Donar-li com una altra vida a aquests aparells, no? Aquests residus, intentar transformar-los en nous productes. En una casa de mitjana hi ha gairebé 100 dispositius electrònics o elèctrics, molts d'ells espatllats o que no utilitzem. Podríem reaprofitar fins al 95% del material d'alguns aparells, però no els reciclem correctament. En general, guardem 173 peces de roba a l'armari i llancem una mitjana de 40 peces de roba a l'any, però només es recicla el 14% de tota la roba que es llença. Els nens i les nenes volem canviar això. A la cursa tèxtil hem après a reciclar i reutilitzar les peces de roba. Jo et recomano la cursa electrònica perquè ens ho hem passat molt bé, hem fet treball en grup i en parelles. M'agradaria el curs que ve tornar-ho a repetir. Que ho han de fer, que és molt divertit. Us animeu a organitzar una cursa escolar contra els residus? Passem a l'acció.